Ja, és el que dic. Doncs que volia fer molt discret, que no destaqués. Què tal? Un aplaudiment, no? Sí. Vale. Ja t'han entrevistat a tots. Està tan discret? Veu... Està molt bé, Està molt bé, Sí, sí, sí. Fundament. Ja està bé, una bandera que tenia prou. Sí, doncs com vulgueu. Pots sincronitzats, Sincronitzats com vulgueu. Ja? Pep, una entrevista. Aquí, com va? Sobre la cortina. Tenim la rosca. Xavi, anem bé? Posa'm bé escargol. Molt bé, molt bé. Sí. Mai més,
L'any que ve, 6 metres. Jo vull anar a Puigcerdà i va. Sí. No sé si tenia algun problema. Clar, hi ha un pla de la Generalitat que pretén activar 200 carregadors amb un pas d'un any i mig. Tant el vaig citar a dia a RACU, parlava una noia que s'encarrega del tema. Però... Si t'exposes a una que estigui bé de demanar alguna merda, jo ja no. I en aquestes d'aquí, aquí de aquí, no? Sí. A la dreta. Sí. Ah. Diem a tu, clar. Des de la dreta. Des de la dreta. De tant. Això va quedar espectacular, per fer, no? Sí, l'engeguem. Bueno, hem de dir, pujant trastos, la base, Bueno, que no hi ha tanta aigua que peta molt. Sí, però és, ens veus, mira, ara ja, ja comença a fallar. El flux... Ara. Molt guapo, ara, Molt, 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 molt. Però res hi ha poc. El meu pare es deia Llum. I el meu avi també era molt de la serra. Doncs amb ells, la meva àvia era Baix. Però es va morir la meva àvia. I va posar l'avui, el meu pare estava... No sé, l'avui. Va posar la mare d'ell. Amb ells. Llavors vam veure com un pare es deia amb ells. I l'endemà, des de res, vam publicar una correcció dient que en lloc de lluna en va ser, era amb ells. Pues no, pues llavors la correcció era el que s'havien equivocat, perquè realment la meva vida era amb ells. Aquí no crec que arribi, però... Sí, jo acabo d'enviar-ho jo, mira, tens de suor. Sí, arriba? Sí. Posa una altra cosa. I posem. Espera, que està gravant el Gent Mariol. Ara ho provem l'àcid. I sàpiguen on anar a trobar els bookmarks perquè també se'l veu arreu en els bookmarks. Treureu-ho.
I això de dia es veu o què? Menys. Menys, però es veu, eh? Més de nit. Es però es veu, eh? Sí, sí, sí. És molt ben xulo, eh? Sóc jo, sí. Els guions són un codi. Hòstia, estoy muy ocupado. Ya... No, hasta el lunes, por favor. ¿Eh? Sí, te aprendes a las 10 de la mañana. Vale, gracias. Dios. Una passada. Sí, ja flipava. Sí o no? Perquè ella una altra no volia fer. No, no. No, perquè diguem a l'estressa, menys i de test. No ho dic. Perquè dilluns no ho volies fer veure clar. Dilluns? Ni dijous, com aquest. Jo no veia clar, el consell de setmana aquest? Sí. Jo no veia res, el consell de setmana.